Mira, una canoa! He comprat una cosa a Tagataia. Quin detall! No pararàs fins que no et recuperi l'ull, oi? Per què l'han de voler segrestar, en Jake? Ha estat idea d'ell. Calculo que és com a mínim 1000 vegades més potent que les nostres bombes de 2 tones. Impossible. No? És a punt d'esclatar a terra! Els contes del Mico d'Or. Això no té cap ni peus. Per què volem torxes tenint llums? I per què no muntem un torn estirat per ases en comptes de fer servir... Mà d'obra esclava? Ja. No té gens de sentit històric, capità. La gran muralla de la Xina, la piràmide de Keops, la torre de Babilònia es van construir amb mà d'obra esclava. Des de l'inici dels temps, l'home ha avançat amb la seva suor i així ho farà el Tercer Reich. Vostè no veig que sui, doctor. Cadascú sua a la seva manera. Mic Lothar! Neu! Neu! Snandi. Snandi. Diuen que aquest oceà és el Pacífic, però personalment no hi estic d'acord. També diuen que els diners parlen. No sempre m'agrada el que em diuen, però normalment els escolto. En aquest ofici no hi ha altre remei. En aquella ocasió hi havia 100 dòlars que em deien que havia de portar un americà anomenat Kimball de Tagataia a Bora Bora. Semblava un paio com cal, cosa que en aquesta part del món normalment indica just el contrari. Els llamps cauen sobre els avions? Mai 2 cops. Que sí, Jake. Te'n recordes d'aquella vegada, l'any 34, portant aquells llames de Lima a...
La paz. La paz. Ens van caure dos llamps en un dia. Oi que sí, Jack? Decidit. Haurem de volar puntejant. Què vol dir puntejar? Ei, torni al seu seient. Em posa nerviós que es prenguin decisions de vida o mort sense que jo ho senti. Sobretot si les pren gent que parla amb els gossos. Què vol dir? Doncs, en comptes de seguir el nostre rumb, que passa pel centre de la tempesta, anirem virant. Primer a babord. Després a estribord, com si anéssim en ziga-zaga. Quanta estona? Fins que la cosa es trenqui. Què s'ha de trencar? La tempesta. Científic, americà, desertor, doctor John Kimball. Trobada amb alemanys, Bora Gora, a les 8 hores, demà. Important... experiment alemany. Manila, repetiu missatge. Missatge incomplet. Manila, repetiu missatge. És l'agent White, des de Bora Gora. Ha rebut un missatge incomplet dels serveis secrets de Manila. Pregunta què ha de fer. Ha contactat amb Manila? No, tenim la tempesta entre nosaltres i les Filipines. Digui-li que aturi el tal Kimball, si pot. Estarem preparats per intervenir. I avisi'm així que pugui contactar amb Manila. Entesos, senyor. Em sembla que hi ha maina. Jake, mira, una clariana. Molt bé, Corky. Vols que agafi els comandaments? Sí, tu mateix. Tot teu. Mira'l, ara ja no tens tanta por, eh? Ganes de veure la cara que farà la Sara quan li donis el regal. Ja l'agafo jo. Però si anava molt bé. No veus una cosa a l'aigua? Cap a les 10. Només onades. Ostres, però si hi ha una canoa. Aquests indígenes tenen molt de mèrit. Mira, què els ha passat? Morts. N'hi ha un de viu. Què fem? No em diguin que mararan. Estan sonats. Sí. De poc que no ens matem. Tranquil, Kimball, encara ens pot matar ell. Corky, atura't aquí. I aniré nedant. Està massa dèbil per agafar la corda.
Ostres, noi. Què hi ha? Taurons! No pot estar tan sonat. Àngel de la guarda dels acompanyia, no em desempareu ni de nit ni de dia. Per la cinta del cap deu ser un tutami. Està molt malament. L'hem de portar en Louis de seguida. Que el vingués a ajudar. Pobre noi. Què creu que li ha passat? No, en tinc idea. Louis! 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 On el posem? A la taula de billar. Deixeu passar! Aviseu el reverend! Un tutami? Això sembla. On l'heu trobat? Al mig del mar, maca. John Kimball. Però em pots dir Johnny. Sara. És mort. La pesta. Té la pesta. Au, fermella, vos. Qui ho diu que és la pesta? Mort per l'exposició al sol i a l'aigua salada. On l'heu trobat? A mar obert. Ho veu? Què ha de ser la pesta? Va, tothom al bar. Totes les copes... A meitat de preu. Potser... Les copes a meitat de preu. Jake, que puc anar... Que sí, home, és a fer una cervesa. Jo potser també hi aniré. He vingut així que ho he sabut. Estava beneint una pobra criatura. És el malaventurat? Malaventurat del tot, reverent. Tutami? Ui, què passa? Van ser els meus primers conversos de les illes. On l'heu trobat, Jake? No ho sé ben bé. Travessàvem una tempesta. Era mentre Tagataia i les illes, Tutami. De què creu que ha mort? Has dit que d'insolació? Per evitar el pànic s'ha de dir el que sigui. Em sembla que pot ser la pesta. Ui, pot ser. Hem de cremar el cadàver ara mateix. Abans que ho sàpiga ningú, entesos? Reverent. Oh, ja, ja. Al magatzem tinc el petroli que faig servir pel generador. El vaig a buscar i ens trobarem al moll. Aprofitaré per desfer-me d'un bot que ja no sabia on ficar. Ah, un funeral viking. Ja, ja, estaria molt bé. No sé com us podria ajudar, jo. Jo sí. Fes que tothom es quedi al bar. Com? No cantis. Una altra cervesa? No ho sé, ja he arribat al límit. Quin límit? En Jake només me'n deixa prendre dues. Ho hauré de tornar en Jake, això. Hola, Jack. No li caic gaire bé. No, el que passa és que no el coneix. Jake, on el porteu? Al cementiri, però ja ho farem al reverent. No, jo, si vols, quedes aquí. T'he dit que et quedis aquí. Sí, Jake, d'acord. Vol la cervesa? Per què no? Ha estat un dia dur. Mm-hmm.
Abans d'entrar als llocs es truca a Oberstumfuhrer. Els ha trobat? No. Han mort a la tempesta. Com ho sap? És impossible sobreviure en una canoa amb aquella mar. Sobretot tenint en compte que s'han escapat per la irresponsabilitat d'un tal Oberstumfuhrer Kreis, ja? No passa res. Demà al matí anirem a buscar el doctor Kimball i demà passat a l'alba ja haurem acabat la feina. Exacte. Sí, he caçat i pescat amb els millors a tot arreu. Elefants a Birmània, marlins negres a la costa de Kona... He fet de tot. I ho pot fer tothom. Jo no les he fet mai, aquestes coses. Quines coses? Caçar elefants a Birmània. Això sí, un dia amb en Jake vam anar a caçar senglars a... Louisiana. A Louisiana. Ostres, Sara, quin vestit més maco que portes. Què celebres? Que no em puc mudar per un parell d'homes guapos, si em ve de gust. Va. Vols una copa? La Sara no beu mai amb els clients. Sempre es pot fer una excepció. Què prendràs, maca? El que tu et sembli millor. El que el senyor ens dona, el senyor ens ho pren. Quan sigui el nom del senyor, pare, fill i esperit. Espero que pari de ploure. Demà al matí me'n vaig a l'estotar a mi. Per què? Si tenen la pesta, potser els podré ajudar. I si no... No creus que és la pesta? No ho sé. Potser sí. Però tenia marques de grinyons als turmells i als canells. Esclaus? Demà ho esbrinaré. Bon. Si em permeteu, ha estat un dia molt llarg. Em penso que em retiraré a la meva cambra a resar per l'ànima d'aquest pobre noi. Bona nit, reverent. Gràcies. Sabo. Au Fiddersen. No havia assistit mai a un funeral, Vicky. Jo sí, un cop. Al nord de l'Àfrica, quan anava amb la legió. Va ser en un fort. Tots els defensors van morir. Fort Zinderman. Ah, però això ja és una altra història. Un pilot americà ha portat un indígena totami a Boragona. Per desgràcia, el nostre únic agent a l'illa és un faldiller cap buit. Que segurament l'ha salvat a vostè d'un camp de concentració. Enviaré una descripció del cilindre. Si és allà i el reverend Tembum no el troba, el trobaré jo. Ja l'ha avisat que no l'obri? Nein. No està autoritzat a conèixer aquesta informació. Doncs, avisi'l. Ja, l'avisaré. Creus que li hauria de dir, Jack? Què m'has de dir? Hola, Jake! Ostres, Corky! Gashi! La culpa és d'aquell paio que ha vingut amb tu. L'ha convidat a cervesa tota la nit. Gashi, no ho hauries de permetre. La Sara era amb ells. La Sara? I on és? No li diguis. Que no em digui què! A
Primer serviré un parell de copes. Ja n'he pres unes quantes de copes. M'haig de posar al teu nivell i no m'agrada veure sola. T'haig de dir una cosa, Sarah Stigney White. Què? Que ets una dona molt, molt maca. Segur que ho dius a totes les noies. He caçat elefants salvatges a Birmània. He pescat marlins negres de campionat a la costa de Kona. He guanyat concursos de caça. Però tu seràs la primera. Oh. Em penso que no. Que agafés una trompa, l'he hagut de portar al llit. La trompa, com en dius tu, ja la tenia quan he arribat. T'he comprat una cosa a Tagatay. No és res de l'altre món, però potser t'agradarà. Jay, quin detall. Bé, bona nit. Escolta. Què? En Kashi m'ha dit que... que tu... Que jo què? Que hi ha un... Un què? No res, no res. No n'haig de fer res. Bona nit. Jake! Que somies amb els angelets. Que no t'ho sentirien, no? Bona nit. Adéu. Gràcies. Bona nit. Que diuen què? Que ajudem en Kimball en tot el que puguem. Déu meu, és un agent doble que han fet venir expressament. Això sembla, senyor. Pot contactar amb la White? No, senyor, m'ha de contactar ella. El pròxim contacte serà a les 7:30. Si a ella li va bé, és clar. Segurament tornaré abans que arribi el doctor Kimball, però si encara no hi sóc... Oh, em penso que el sabré atendre sense vostè, Herr Obersturmfuhrer. Vigili, no m'anomeni així. No vull que se sàpiga que sóc un oficial de les SS. Oh, perdó. Hermann! Sembla que faci el pas de l'oca. L'última notícia que en tinc és que el té un tal Lee Gilson, l'amo d'unes plantacions de Borneo. Li he escrit una carta i la resposta m'ha d'arribar un dia d'aquests. No em creus, oi? No. No pararàs fins que no en recuperi l'ull, oi? No. Gràcies a Déu. Oh.
no, no és el que et penses. Mira, ja ets grandeta. En la teva vida personal no m'hi fico, callar? Jo... Vols callar? No m'embolicaria mai amb un home que crec que és un desertor. Desertor? Em pensava que era un científic americà que passava informació important als alemanys. Quina mena d'informació? No ho sé, però he sabut que és un científic americà que es fa passar per desertor per esbrinar on faran un experiment important als alemanys. Quina mena d'experiment? No ho sé, però el tutami que vau recollir ahir duia un cilindre i els serveis secrets creuen que podria estar relacionat amb l'experiment dels alemanys. Sí, el tenia en Corky, me'n record. Ahir en Kimball li va prendre i jo li vaig prendre ell. I ara on és? No ho sé. Sara... Però què saps? En Kimball s'ha de trobar amb els alemanys a les 8 en punt. Camina tibat com un alemany. Què vols que faci jo? Vull que el despertis. Per què està moll? Perquè li he tirat aigua freda a la cara. Què li has fet? L'has estabornit amb un bat de beisbol? Li he donat un somnífer, però per assegurar el tret n'hi he posat tot un flascó. Doncs estarà inconscient una bona estona. Sisplau, has de fer alguna cosa. Mira, falten 10 minuts. Tinc una idea. Desperta en Corky i dóna-li un cafè. Per què? Li caldrà, haurà de pilotar el gust i ho fa molt millor quan està serè. Ho deus dir de broma. No, no és broma. Era un pla brillant. Només calia que els alemanys no haguessin vist cap foto d'en Kimball, que la cicatriu que m'havia fet la Sara amb maquillatge semblés de debò, que en Corky seguís la llanxa amb el gust i que la Marina dels Estats Units arribés a temps. D'acord, era un pla horrorós, però no en tenia cap més. El doctor Kimball? Sí. Oh! Tenia ganes de conèixer-lo. Esperava de feia molt de temps. Gràcies. Oh, perdoni, he perdut els estris d'afaitar-me durant el viatge. Ja, és clar. El volia conèixer des que va guanyar el campionat americà a Princeton el 32? Sí. Però l'aviso que crec que el puc guanyar. Ah, sí? Sí. Doncs és molt possible. De fet, com més hi penso, més em sembla que sí. No m'enganyi, Herr Doctor. Conec molt bé la seva fama. Li agrada que els contrincants els subestimin. Ja? Ja. Aquí? Val més que em quedi aquí i jo. No convé que gaire gent em vegi amb vostè. Ah. L'esmentaré als meus informes. No, no, sisplau, no ho faci. Llavors encara em voldrien transferir a un lloc més important. I no ho voldria? Oh, algú s'ha de fer càrrec d'aquest lloc per la pàtria i... Tant per tant, ja ho faig jo. Veig que el doctor Kimball hi ha arribat. Me n'haig d'anar. Manca. I... Ai, Hitler! Vull dir, el Fiedersen. Ballús. Pau, marxi. Jake. Reverent, sí que s'ha llevat d'hora. Em posa una ginebra, Vite? Carrega-li bé, carrega-li bé. Em sembla que no l'havia vist mai veure. He tingut un dia cansat. Tot just són les 10? Oh, deu haver donat la benedicció. Tant de bo. Tant de bo, tant de bo. En francès, s'il vous plaît. Haig de prendre una decisió terrible. Una decisió que afecta un home que...
Tot i que no puc dir que siguem íntims, sí que considero un amic. Quina decisió és aquesta tan terrible? Aquest home pot perjudicar enormement el meu ministeri. Però si ho comunico al meu bisbe, aquest home serà excomunicat immediatament. No sé pas què fer. Aquest pecador ha infringit les lleis eclesiàstiques, oi? Completament. I ho ha fet conscientment? Ja, n'estic segur. Pel que veig, no li deixa cap alternativa. No. No me'n deixa. Doncs no sé qui és aquest pecador, però el ben planyo. Pobre home. Doctor, em sap greu que aquesta última part del viatge li sigui tan desagradable, però pensi que d'aquí a dues hores arribarem a Trou-de-la-Mer. Forat al mar? Ja. L'illa es diu Trou-de-la-Mer perquè és un antic volcà submergit amb un cràter tan profund que en un estudi oceanogràfic francès de 1911 no se'n va poder mesurar la fondària. Se'ls va acabar la corda cap als 6.000 metres. Cap als 9.000. El que trobo increïble és que un gran afeccionat a la navegació es mereixi un dia amb tanta calma. M'he informat sobre vostè. Au, Herman, ofendrà el doctor Kimball amb tanta desconfiança. Recordi que vol donar voluntàriament al Tercer Reich el fruit de la seva genialitat. Però per què es mereix? Perquè jo navego amb velers. El moviment no té res a veure amb el d'una llanxa. I sobretot, els velers no fan pudor de benzina. Escolta, no ho entenc. Per què l'han de voler segrestar, en Jake? Ha estat idea d'ell. Volia que el segrestessin? Corky, fes-me un favor. Tu confia en mi i... ja els veig! No penso permetre que segrestin en Jake. Ara mateix baixo a rescatar-lo. No! No? La Marina l'anirà a rescatar allà on el portin. Què? Escolta, on has après a fer anar la ràdio? Mira, fes-me un favor. Oblida tot el que vegis i sentis avui. Entesos. Em costarà poc. Ja els té localitzats. 5 milles nàutiques al nord-oest de Tonaga. Rum 075 a uns 33 nusos. Ja es troba millor. Sí, ja m'he acostumat al vaivé. Sembla que sigui el primer cop. Escolti. Vagi en compte. Els de les SS són desagradables, però també poden ser perillosos. Sí. Ho tindré en compte. Ei! Què passa? Per què parem? Que no m'ha dit que faltaven dues hores per arribar a Trou-de-la-Mer? Ja. Però per motius de seguretat, no hi podem anar directament. Submarí? Això no s'hi val. Escolta, els submarins van per sota l'aigua. Com seguirem en Jake, si... No ho sé, Corky, no ho sé. Ves a saber on paren. On vau recollir aquell tutami ahir? Passaven pel mig d'una tempesta i anaven puntejant. Puntejant? No em veig en cor d'explicar-t'ho ara. No em podries dir més o menys la zona? Home, podria anar a Tagatalla i refer la ruta, tornar a puntejar com ahir, però Tagatalla és a dues hores. Hi ha alguna alternativa?
tenen res semblant a la Perla Negra, Amèrica? No, i ara? Calculo que és com a mínim 1000 vegades més potent que les nostres bombes de 2 tones. Què diu ara? Es queda parat? No tenim en projecte res de tan gran. Em pensava que el programa americà treballava amb bombes d'entre 4 i 5 megatones. Entre 4 i 5? No. No arribem a tant. Interessant. Haurem de parlar de moltes coses durant el viatge a Hamburg. Aquests babaus es pensen que és el poder. I l'és. Fem servir un reactor químic per unir dos elements d'S-90. Res no pot impedir que exploti d'aquí a exactament una hora. Hem de sortir d'aquí a 20 minuts. O no podré allunyar-me a 6 milles abans de l'explosió. Així tenim el temps just de fer un combat, ja. Perfecte. La primera puntejada la vam començar aquí. I doncs? Què esperes? Ara no recordo si vam començar cap a babord o cap a estribord. Babord? Per cert, tinc la mà lesionada i no sé si me'n sortiré amb l'esquerra. Encara em vol ensarronar. Tothom sap que el famós doctor Kimball, a més de ser un gran espadatxí, és esquerrà. Ja? Ja. En guard! Posa massa fàcil, Herr Doctor. No em vulgui... com es diu? Aixecar la camisa. No li aixeca la camisa. Oi que no, senyor Carter? Carter? El nostre doctor Kimball en realitat és el pilot americà de Bora Gora, en Jake Carter. És veritat? És clar que no. Està entossudit a demostrar que sóc un... impostor. Prenc els duels seriosament. Herr Carter. Per què no em mata? Ja el matarà la meva bomba. Així serà molt més dramàtic. Ara som a la tercera puntejada. Els vam veure més o menys per aquí. On és l'illa més propera? No ho sé. Mira! Quina illa és aquella de l'horitzó? Em sembla que es diu... Trudan... Forat al mar. La White ha trobat el submarí alemany, senyor. És 6 milles al sud d'una illa anomenada Trudan la Mer. Trudan la Mer? Digui-li que hi arribarem d'aquí a menys d'una hora. Ja estem en posició, senyor. A 6,3 milles de distància. Amb prou feines veig la punta de l'illa. És a causa de la curvatura de la Terra. Tranquil, Obersturmfuhrer. Quan esclati la meva bomba, ho veurà. Música.
Escolta, pot ser que una bomba sigui tan potent com un milió de tones de TNT? Ostres! Espero que no! És increïble! Podríem tocar el dos d'una vegada? No podem. Per què no? Perquè hauríem de deixar uns quants tutamis. Al gust no hi caben bastons. Hi ha d'haver una manera de desactivar-la. Si obrim la tapa, l'S90 segurament ens matarà a tots. Llàstima que no la puguem llançar. Trigaríem massa, ens esclataria quan fóssim a mig que... Corky, ets un geni. Ah, sí? Minuts. Segons. Doncs quina superarma. Hauríem fet més mal amb una càrrega de profunditat. Hem de tornar. Hi ha d'haver una explicació. Els americans no ens poden trobar en aquestes aigües. Ja està? Doncs no n'hi havia per tant, oi? De fet, ja em convenia una dutxa. Ha fet aixecar el centre de la llacuna uns 5 metres. I aquesta llacuna volcànica fa uns 9.000 metres de fondària? Això diuen. Quanta estona ha passat des que l'has deixat anar fins que ha detonat? Potser 90 segons. Johnny, no hi pot haver una bomba tan potent com han dit, oi? No, és clar que no. Déu meu! És veritat! El què? Que ets viu! Vull dir, que has tornat! Sí!
Què vols prendre? Ginebra, cervesa, el que vulguis. Convida l'església. Ginebra. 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 Dudes? Tachan! Et veig satisfet, Jake. És que porta el vestit que li vaig regalar. Oh. Em pensava que seria per una cosa important. D'això, Sara, allà d'avui... Sí, digues. Ja no me'n recordo. Blue.